empresa japonesa té un prototip de màquina capaç d'esborrar-te el record. Jo vaig veure la manera i vaig escriure per participar a les proves pilot. Mentre volava un diumenge al llit, que ens despertàvem mirant-nos els peus, comparant-nos els dits. I se m'ha escapat mitja rialla, ens he vist tan nens i amb tantes ganes mai vam sospitar que acabaríem així. Instal·lacions, m'han presentat els responsables, que són la crem de la crem, tot super maco, reia molt, arigato, arigato. M'ha fet de traductor, m'ha vist un pèl acollonit i ha dit, hi ha una part positiva. Que pel·lis, discurs, llibres, llocs, que donaria molts per tornar a viure'ls com el primer dia. I els electrodes, m'he vist panxa amunt, un llit amb rodes, mentre van passant les llums d'un passadís. I he entès que demà serà una altra vida, que viuré feliç, una mentida, però per perdonar-te calia arribar aquí. Moltes gràcies.